Dilluns 20 de gener. Les obres de reforma del presbiteri de l'església de Santa Maria de Cardedeu acaben de començar. A l'aixecar l'enrajolat es troba una tomba que podria ser del segle XVII, amb restes humanes de tres persones, segurament antics mossens de la parròquia de Cardedeu. Dijous 23 de gener. Després de treure les actuals escales que duien cap a l'altar, apareixen a banda i banda els cantells d'unes parets de pedra, possiblement romàniques. A un nivell més baix es descobreix una roda de molí que es feia servir com a paviment, tot i que en un primer moment semblava la tapa d'una sitja. Divendres 24 de gener. Les troballes que s'han produït han motivat el mossèn de Cardedeu a avisar el Departament d'Arqueologia de la Generalitat, per tal de que s'enviï un arqueòleg. L'arqueòleg, Josep Pujades, arriba el dia 27. Se li ha donat un plaç de 3 setmanes per dur a terme totes les investigacions possibles. La feina comença de seguida i durant la primera setmana ja es descobreix tot l'absis de l'antiga església, que es pot datar del segle XI, gràcies a uns antics documents. Aquest absis és de forma quadrada, fet molt singular, ja que en aquella època acostumaven a ser en forma de semicercle. La tomba, però, no és gaire antiga, ja que pertany a l'església moderna, que va ser construïda al segle XVII. De moment, tot coincideix amb el que l'arqueòleg s'esperava trobar en un primer moment. S'estava parlant d'una església romànica, per tant, era possible trobar una església romànica, i els sondejos que es havien fet als anys 79 i 80 semblava que es havia localitzat la capçalera d'aquesta església romànica. Per tant, es tractava de documentar l'església romànica, documentar totes les esglésies que hi havia de l'església moderna, des del segle XVI fins al segle XX, i si hi havia alguna cosa anterior, localitzar-ho i documentar-ho, que és el que ha passat durant l'excavació. Divendres 7 de febrer. Les recerques arqueològiques continuen. Durant tota la setmana s'ha anat excavant la zona del presbiteri i el més destacat que s'ha trobat són les escales de la primera església moderna, per tant, del segle XVII. Aquestes escales, però, es trauran per continuar les investigacions que en un principi s'acaben el dia 18 i que, per tant, s'han de fer el més ràpidament possible. Apareixen també dues pedres de molí, iguals que la trobada la setmana abans. Aquestes tres pedres, que es feien servir com a paviment, són reclamades pel Museu Municipal. L'arqueòleg està vivint uns dies de feina intensos, però és important que en els seus informes hi quedin documentades el màxim nombre d'informacions possibles, per tal de deixar constància del que realment hi ha sota l'església i així donar a conèixer part de la història del nostre poble. L'arqueologia no és un problema, però és el que es diu sempre. És un llibre que cada cop que llegeix una pàgina l'esparreques i la llences i aquella pàgina desapareix. O sigui, el que jo he desmuntat d'aquí ja no hi és. La gent s'ho ha de creure. És la meva feina. És la meva feina fer-ho, documentar-ho, interpretar-ho. El que passa que si no haguéssim desmuntat aquelles restes d'esglaons del segle XVI no haguéssim arribat a l'església romànica. I si no haguéssim tirat per sota els paviments de l'església romànica mai hauríem trobat aquestes restes preromàniques d'abans del romànic. És això, és agafar la pàgina, llegir-te-la i esparracar-la, i ningú més la tornarà a veure. La gent sabrà el que deia allò pel que tu li expliques, pel que li explica l'arqueòleg. Dimarts, 11 de febrer. Inesperadament, apareix dins de la capçalera romànica una antiga necròpolis. Un esquelet gairebé sencer i moltes restes d'ossos humans fan pensar a l'arqueòleg que es tracta d'un antic cementiri. El fet que l'esquelet tingui les cames tallades per la paret romànica significa que aquestes tombes són anteriors al segle XII. En aquella època, els cementiris estaven col·locats al voltant de l'església. Tot sembla indicar, doncs, que es pot descobrir una antiga església preromànica. També s'han trobat peces trencades de ceràmica medieval, anomenada ceràmica grisa per les seves tonalitats. Dijous 13 de febrer. Després d'una reunió entre responsables de la investigació i amb el vistiplau del mossèn de Cardedeu, es decideix allargar les investigacions una setmana més. També s'acorda, durant la reunió, que l'arqueòleg sigui ajudat per un altre expert. Així doncs, les últimes troballes han motivat que les investigacions durin, en un principi, fins al dia 25 de febrer. El descobriment de la necròpolis ha aixecat molta expectació a Cardedeu, però Josep Pujades no s'ha sorprès del que ha trobat. Sí, és la típica església romànica, però és interessant trobar típiques esglésies romàniques precisament allà on no hi són i allà on han estat arrasades. Primera, això. Segona, les restes que hi havia abans de l'església romànica ens pot haver sobtat perquè no hi havia cap document que en parlés, però no és estrany en tot cas.
la feina de l'arqueòleg se sap quan es comença, mai se sap quan l'acabaràs. Perquè saps el que hi tens, no saps què hi pots tenir a sota. Llavors pot ser molt complexa, fins i tot. Dilluns 17 de febrer. Es continuen descobrint restes d'esquelets de la necròpolis i ja es poden començar a intuir les parets de l'església preromànica. Durant tota la setmana, les investigacions es centren en trobar aquests murs i, per sorpresa, apareix un conjunt que podria ser perfectament un antic altar. Un cop aparegudes les parets, la feina es basa en documentar tot el possible i s'aturen les excavacions. Divendres 21 de febrer. És l'últim dia de treball dels arqueòlegs i només cal fer les últimes fotografies i polir algun detall. A l'església ja no cal investigar res més. Ara caldrà analitzar tots els elements que s'han trobat, com poden ser ossos, ceràmiques i pedres dels murs. I amb l'ajut de les fotografies i informes que s'han realitzat, s'acabarà de determinar les dates, l'estil arquitectònic i la forma de les antigues esglésies de Cardedeu. Feina, si vols m'hi podré tirar tota la vida, perquè es tractaria de buscar documentació antiga de Cardedeu que pot estar repartida a qualsevol arxiu del món. Això no ho farem, evidentment. El que intentarem és limitar-nos les estructures que tenim aquí, com a mínim això, intentar fer una interpretació, una descripció del que tenim, interpretar-ho bé, i per interpretar-ho potser serà necessari, doncs, no potser no, segur serà necessari fer altres consultes, i és el que farem. Quant temps? Legalment ha d'estar fet el 31 de desembre del 99. Esperem que abans de dos mesos tenir-ho fet, evidentment, tenir-ho enllestit. De fet, el que ha fet l'excavació aquesta, a part de donar-nos tota la informació que ens ha donat, és obrir molts interrogants i saber què era tot això que hi ha aquí baix. Vull dir que l'església aquesta del segle XI no és el primer que hi havia hagut, hi ha moltes altres coses. Hi ha una necròpolis a l'exterior, hi ha estructures aquí sota la sagristia. Tenim una església romànica a l'interior de la nau del segle XVI. I a més, no només hi tenim una església romànica, sinó que hi tenim altres edificis per aquí sota. Això són interrogants. Que en tenim més dels que teníem? Bé, preguntar i saber. Va bé tenir aquests dubtes. És que fins ara no els havíem plantejat, ningú s'havia plantejat que hi havia abans de l'església del romànic. És ara, a partir d'aquest moment, que la gent s'ho pot plantejar, perquè hi tenim alguna cosa. Dissabte 22 de febrer. És un dia de portes obertes a l'església, degut a l'interès que han provocat les recerques. Josep Pujades, l'arqueòleg de la Generalitat, i Carme Closelles, del Museu Municipal, expliquen als més de 100 assistents què és el que s'ha trobat. La gent, tot seguint els comentaris, s'acosta al presbiteri per tal de veure els murs de l'església romànica del segle XII, de l'església anterior i de l'antiga necròpolis. Dilluns, 24 de febrer. Un cop acabades les recerques, tornen a començar les obres de reforma de l'església, que fa exactament un mes van motivar les investigacions arqueològiques. Tot, absolutament tot el que s'ha trobat, es tapa, per tal de poder continuar les obres que, un cop acabades, tornaran a l'església la calma i la tranquil·litat que li pertoca, després de tants enrenous. Però tots aquests dies d'investigació deixaran constància en els informes de l'arqueòleg del que realment hi ha sota la nostra església i que, per tant, forma part de la història del nostre poble. Una història que va començar fa més de 1000 anys.